Puri, molt bon dia. Hola, bon dia. Parlem amb la Puri precisament per especificar-vos, intentar desgranar una mica què significa el Tractat dels Oceans. El Tractat dels Oceans, que és el nom de pila d'aquest tractat que porta ja 5 anys de diferents reunions i a part en porta més de 20 o més de 40 al llarg de la història, no? Per intentar acabar amb aquesta Constitució del Mar que se li reconeix. Un tractat que va ser acabat d'aprovar el passat 5 de març a la seu de Nacions Unides a Nova York. Puri, d'entrada és una bona notícia a nivell per la defensa del mar a nivell internacional. Absolutament, és una excel·lent notícia, encara que en principi tingui un objectiu limitant en superfície, que és un 30%, però com que avui tenim res, doncs començar per un 30% és un, jo considero que és un bon punt de partida. Jo sóc partidària de que les limitacions i les accions de conservació s'han de dur a terme en el 100%, perquè és amb l'oceà, amb la conservació de l'oceà, que ens juguem la continuïtat de la nostra vida al planeta. Però per arribar a aquest 100% hem de passar pel 30%. Per tant, benvingut aquest acord que ens permet ja actuar amb accions precises. Quan parlem de Nacions Unides, moltes vegades, igual que fem referència a les COP de Biodiversitat, les Cimeres de les Parts, hi ha acords. Aquests acords, perquè tenim dubtes de vegades, són vinculants? Depèn. Depèn del tipus de conveni. En realitat, a veure, teòricament, quan els països els subscriuen i els ratifiquen, són vinculants. El que passa és que el que es diu enforcement, en anglès, que seria el compliment, no necessàriament està dotat d'estructures que permetin fer aquest seguiment i forçar els països a complir-ho. Per exemple, el conveni de diversitat biològica, que és amb el que més treballo de prop, doncs acorda coses, s'acorden per majoria els de trànsit tots els països, però després el seguiment de com es posa en pràctica no és un seguiment exhaustiu, i si un país no ho fa, tampoc li passa res. I aquest és el problema en aquest tipus de tractats. Però si no els tinguéssim, hi hauria molt menys avenços. És a dir, és com un procés d'avanç col·lectiu que requereix doncs d'aquesta complicitat entre països, on hi ha alguns que es tiren del carro, que són més punters, i uns altres que fan més el ronça, no? I que els han d'estirar els altres. Però al final es aconsegueix que avancin tots. L'únic repte que per mi cal sempre recordar és que si bé hem avançat molt amb aquests convenis, tant el de canvi climàtic com el de diversitat biològica o el de desertificació, que és molt menys conegut, però que seria el que complementa la tríada del que s'anomenen convenis de Rio, s'ha avançat molt. El que passa és que l'avanç en destrucció i la inversió en destrucció és molt més gran. I aquí el que tenim és un problema de desequilibri. No és que les eines no siguin bones, és que seguim posant molta més energia, molt més recursos i molt més esforç en activitats destructives. Llavors, això s'ha d'explicar, perquè la gent diu, això no serveix per res. No, sí serveix, però és que al mateix temps hauríem de deixar de fer moltes coses que estem fent, no? I aquest sempre és el punt de debat més difícil per proposar solucions, no? Perquè cal deixar de fer coses que són lesives. Tenim l'eina, per tant, tenim aquesta darrera eina aprovada per 193 estats, en concret, el passat 5 de març, com dic, a la seu de Nacions Unides a Nova York, en la que és aquesta cinquena conferència, cinquena al final, des del 2018, primera, segona, fins a la cinquena intergovernamental per protegir la biodiversitat marina en àrees fora de les jurisdiccions nacionals. Tot això ve de la COMBEMAR, que és la Convenció del Mar, aprovada el 1982, on s'establia una primera constitució o espècie de regulació pels oceans. Aquí es delimitaven només el que són aigües territorials, zones econòmiques exclusives, és a dir, zones fins a les 200 milles de la costa dels diferents estats que estaven protegides. La resta, no. La resta era lliure, diguem-ne, per fer, no?, activitats extractives a tothom. Ara aquest és un primer pas. Per tant, el primer objectiu és posar una regulació en tota aquesta zona que fins ara no estava regulada. I aquí actuen moltes empreses. Per tant,
No és fàcil regular tot això. No, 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 és el gran repte perquè, mira, posaré un exemple, no? Simplement a la nostra costa, si la capacitat que tenim de vigilar què passa al territori, anem a posar Catalunya per cas, no? Si hi ha una pedrera que fa una extracció inadequada, o crea estic parlant ara en termes de mineria, vale? Perquè sí, potser segurament una de les activitats que més relació té amb l'interès d'aquest acord, no? Doncs tens una pedrera o una extracció d'àrids inadequada, és fàcil veure-ho si té lloc en el medi terrestre. Així tot, la quantitat d'àrids que s'extreuen de les lleres dels nostres rius i rieres a Catalunya és molt superior a la dels permisos que s'estan donant, perquè és molt difícil controlar-ho. Molt difícil. Qui mesura el que poses en un camió d'àrids? A veure, és complicat. I encara que hi hagi moltes denúncies, doncs acaben colant moltes coses. Però hi ha un cert control. Vull dir, jo no puc dir, no, no, no diré que no hi hagi control. N'hi ha, però que no és tot lo precís que caldria. I estem parlant del medi terrestre, que és en el nostre medi normal i que ens movem i que, a més a més, estem en un país que hi ha gent per tot arreu, és difícil que colin coses, però així tot en colen. Quan parlem ja d'activitat sota l'aigua, i ja no parlo al centre de l'Atlàntic, davant de les costes catalanes, tu fas un moviment, un dragat de sorra per regenerar una platja i són quatre els que se n'assabenten. Vale? Normalment això es fa amb permís de l'administració. No, no, ara no estic qüestionant si està ben fet o no està ben fet, no? Però gairebé ningú sap d'on s'ha tret aquella sorra que posarem a la platja per regenerar-la del temporal. L'han tret d'un lloc de fons de mar, però ens arriba, la veiem quan ens la posen a la platja, però no sabem d'on ve. No sabem què ha passat allí on s'ha tret aquella sorra. Cal pensar que abans de donar el permís es busquen llocs on l'impacte és baix, vale? Però t'ho poso com a exemple de que una cosa que ens és molt familiar, com la regeneració de platges, l'origen del material passa desapercebut a la població. Per tant, la possibilitat de controlar si s'està fent bé o malament és molt escassa. I estem parlant no de la zona d'exclusió econòmica, estem parlant de les aigües jurisdiccionals, estem parlant de poques milles. De vegades inclús podrem veure la draga des de la costa, però no veiem què passa sota. Per tant, la consciència de com s'estan fent les coses a mar és molt, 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 molt menor que a terra. I aquest és un dels grans reptes. I sobretot ja quan parlem d'aigües internacionals, doncs imagina't, si no ets una organització amb molts recursos i molts equipaments, no pots fer seguiment de com estan actuant aquelles empreses. A 4.000 metres de fondària, qui baixa a mirar? Aquest és el cas, no? I Clar. a l'alta mar hi conflueixen 11 milions de quilòmetres quadrats, perquè ens en fem una idea, són xifres que ens escapen absolutament, no? I conflueix pesca industrial, evidentment, és a dir, Evidentment, no són els pescadors artesans que van a tantes milles lluny. Trànsit marítim, mineria, extracció de recursos com pugui ser, per exemple, petroli, instal·lacions petrolieres i altres instal·lacions, i també investigacions científiques per extracció de recursos, que és un dels grans punts que s'ha debatut, també com es comparteixen aquests recursos marins, no? És clar, és un territori molt vast. Aleshores, les eines de què ens hem de dotar o de què s'ha de dotar Nacions Unides per controlar tot això. Bé, d'entrada, doncs, nosaltres hi confiem, però en dubtem, també. A veure, és que quan mires l'extensió és increïble, però també és cert que si hi ha una cosa per la que serveix la tecnologia, és precisament és per donar-nos noves possibilitats que abans no teníem. Jo sempre em queixo que busquem les solucions en la tecnologia i no crec que s'hagin de limitar allí en absolut, no? Crec que, però que la tecnologia ens ajuda i ens pot ajudar més, sens dubte, no? El control, per exemple, via satèl·lit de per on estan les embarcacions i quines activitats estan fent és una eina fabulosa. I avui en dia tots els centres avançats de recerca tenen capacitat de veure què està passant en fondària. El que passa, que com bé apuntaves, això té a veure amb un aspecte que és de distribució dels beneficis i de control d'aquesta informació. Que avui puguem aconseguir aquesta informació com a humans, és cert, però qui la gestiona i per a què la gestiona és on tenim
els riscos de que això esdevingui doncs, una manera d'afavorir a uns països i afavorir uns determinats sectors o a uns altres, no? I aquí és on això és el que va suscitar més dubtes també per ser aprovat, no? Com es reparteixen els beneficis d'aquests recursos que volem protegir o dels recursos que permetrem explotar. No és gens fàcil, no ho és gens fàcil i cal establir sistemes de control. De fet, ja existeix una institució en el marc de Nacions Unides que regula, per exemple, la mineria, que és la CEA, la Seabed Authority, l'autoritat de fons marins, que en principi són ells els responsables de mirar que les autoritzacions siguin adequades i que els impactes estiguin dintre de lo que és acceptable, que també els criteris de lo que és i no és acceptable són molt relatius. Depèn de quins científics parles, te diuen que no és acceptable la majoria de les extraccions que s'estan fent perquè l'alcanç dels impactes, no parlo necessàriament de contaminants, però doncs dels moviments, de la turbulència que allò provoca o de les substàncies que es poden alliberar en una extracció minera, pot arribar moltes, moltes milles, molts milers de milles lluny. I, per tant, ningú baixa allà a veure com allò afecta en aquells ecosistemes i en aquelles espècies que en pateixen l'impacte. No, no és, precisament, això és era un dels principals factors pels quals era tan difícil arribar amb aquest acord. Bueno, és un acord, diguem, de mínims, on hi ha aquesta necessitat de regular molt millor i de prohibir també, en alguns casos, activitats extractives, i sobretot això serà en les àrees que es declarin protegides, perquè fins ara no, a alta mar, fora d'aquestes aigües jurisdiccionals o zones d'exclusió econòmica, rarament tenim espais protegits. Dic rarament perquè hi ha algun exemple interessant, per exemple, a la Mediterrània, que no parlem d'alta mar, però també d'aigües internacionals, tenim el santuari Pelagos, establert per acord entre França, Mònaco i Itàlia. I bueno, és interessant des d'un punt de vista jurídic, més que no pas des del punt de vista de conservació, perquè gairebé no s'hi fa gestió. Hi ha algunes mesures per evitar col·lisions amb els cetacis, que ja són benvingudes, però està lluny de ser una superfície amb estàndards d'àrea marina protegida mínimament acceptables, no? Però jurídicament és interessant, perquè ja mostra que l'acord entre països pot permetre protegir aigües més enllà de les seves jurisdiccions. Però, clar, això, quan te'n vas al mig de la conca atlàntica, al mig de la conca pacífica, de l'Índic, fins ara no hi ha aquests espais, no? Llavors, crear-los per acord de múltiples països és importantíssim. I és a partir de la creació, de la identificació d'aquest 30%, que la limitació d'activitats extractives, ja sigui de pesca o sigui de mineria o altres invents que puguem fer, es pot executar d'una manera més factible, no? Perquè és que el problema és també la gestió, perquè dibuixar línies en un mapa i dir, mira, això és una àrea marina protegida, això ho fem en 5 minuts, eh? Vull dir, ara aquí sobre el Google Maps en pintem 25 en una hora. Però canviarà res en aquells espais? No. Encara que ho aprovem legalment, si després no establim els mecanismes per gestionar-ho, que inclou la vigilància, però no només la vigilància, el seguiment científic, el control d'activitats. No necessàriament tot ha d'estar prohibit. Hi pot haver zones en què hi hagi una prohibició total d'activitat humana i d'altres en què es regulin els usos. Però regular vol dir que has d'estar allí, has d'estar controlant i dir, bueno, doncs ara el límit està aquí, l'any que ve estarà aquí. Això és gestionar. I és el per mi ara és el gran repte, no? En aquestes noves espais internacionals. És un dels principals compromisos que surt bàsicament d'aquesta cimera de la biodiversitat, també això de protegir un 30% de la superfície terrestre i de la superfície oceànica. Es trasllada aquí en aquest tractat dels oceans, no? I aleshores aquest Clar. és el gran repte. I tu, que ets experta en la protecció, en aquest cas com a presidenta de Medpan, també al Mediterrani, no? En la gestió d'àrees marines protegides, bàsicament és això. És a dir, una cosa és establir, és el que feia referència, però clar, l'altra cosa és passar a realment, efectivament, en aquests 30% dels 11 milions de quilòmetres quadrats, repetim-ho, a passar a gestionar. A veure, Això. jo et puc parlar de la realitat avui en aigües jurisdiccionals, que no és per llançar coets, vale? Si mirem a la Mediterrània, doncs Medpan, amb el Centre d'Activitat Regional d'Àrees Especialment Protegides del Conveni de Barcelona,
Cada 4 anys fem una revisió de l'estat de les àrees marines protegides a la Mediterrània. En aquesta revisió, l'última ens surt que tenim sobre el paper, sobre el mapa, un 8,4% de la superfície del Mediterrani protegit. Però quan anem, quan excloïm el santuari aquest Pelagos que et deia i alguns, el corredor de cetacis que tenim també davant de la costa peninsular mediterrània, a veure, que estan molt bé d'entrada, que estiguin identificats, però aquests espais no estan protegits realment. Són identificats com d'interès, però hi ha mínimes mesures. Quan traiem això, el que són realment àrees que tenen un mínim de declaració de protecció, és a dir, que la seva declaració no és només teòrica, sinó que es designen com figures, ja sigui de parc natural, de parc nacional, el que sigui, perquè això pot canviar molt d'un país a l'altre, ens quedem escassament amb un 4%. I aquest 4%, només hi ha un 0,01% que sigui d'alta protecció, és a dir, de zones on no s'hi pot entrar a fer res. A veure, jo no sóc partidària de que tot sigui per no entrar i no fer res, però, és clar, un 0,01% evidentment no contribueix a el que hauria de contribuir tenir grans àrees on no s'hi facin extraccions perquè puguin precisament afavorir la distribució de moltes espècies que es mouran i la recuperació de les àrees veïnes, que és on es pot fer l'aprofitament. Llavors hi ha una desproporció increïble entre el que necessitem i el que existeix. I d'aquest 4% que et comentava, que ja no és necessàriament meravellós de designació, només la meitat té plans de gestió i equips de gestió. Llavors, què passa? Que ens omplim la boca des dels governs de oh, tenim tanta superfície protegida, no? Tot el que és, per exemple, la xarxa Natura 2000, que a Catalunya coincideix, a més, amb els PEINs quasi sempre. Tot el que és xarxa Natura 2000, si no està, a més, declarat d'especial protecció amb lleis addicionals, vegis, doncs, xarxa Natura 2000 Marina Catalunya, doncs, declaracions especials afegides sobre el que és Natura 2000, cap de creus i medes. La resta només és Natura 2000. Jo tinc un espai aquí a Tarragona, a Punta de la Mora, n'hi ha un altre entre l'Ametlla i l'Ampolla, el Delta de l'Ebre, però no hi ha gestió. És a dir, això és el que en anglès anomenen paper parks, parcs de paper, parcs sobre el paper, sobre el mapa. Però, en realitat, no hi ha diferència entre el que passa allí i el que passa 2 milles al costat. Llavors, com aquests, la major part, la meitat a la Mediterrània. Pensa que el 97% de les àrees marines protegides a la Mediterrània estan en els països de la Unió Europea. I aquests, una gran part, és Natura 2000. I això no és un problema només d'Espanya, passa en molts països, que és Natura 2000, però Natura 2000 no obliga a tenir un pla de gestió, no obliga a tenir un equip de gestió. Perquè Natura 2000 està pensada amb criteris més terrestres. Llavors, quan l'apliques en el medi marí, hi ha coses que no acaben d'estar prou treballades, no? Jo penso que s'hi arribarà perquè doncs, si la Comissió Europea està treballant i és un bon punt de partida, però no s'està gestionant. Llavors, amb aquest panorama, t'ho imagina't, estic parlant de països de la Unió Europea, de que la superfície protegida total de la Mediterrània no arriba al 4% i que la meitat no està gestionada. Passa ara a aigües internacionals. És el rep... I d'aquí al 2030. Parlem de conservació del mar, perquè si volem fer front a l'emergència climàtica, que nosaltres ens dediquem més específicament en aquest tema, no hi ha millor manera que començar per tenir cura del mar. Aquesta és la primera cosa. I ho recordem que parlem amb la Puri Canals, que és experta en tot aquest tema. I per acabar de posar, de treure els contres, fem incidència en això que parlaves, Puri, perquè, per exemple, i posant en referència al Principat de Catalunya, l'única reserva marina protegida amb capacitat realment de gestió i amb limitacions reals la tenim a les Illes Medes, perquè la resta, com deies, i moltes de No, les cap illes de marines. Creus té algunes limitacions, també que no, jo posaria aquestes dues perquè tenen òrgan de gestió, vale? Després pots entrar més en detall si està més ben gestionat o menys, però aquestes dues tenen una categoria de protecció i un òrgan de gestió. I això és el que marca la diferència. Ho dic perquè les altres, com feia referència, aquestes zones especials de conservació, doncs s'han aprovat moltes, com deies, no? Paper mullat, perquè el que són, al final, és un paper amb unes quantes recomanacions, però no hi ha vigilància, no hi ha obligació i no hi ha absolutament cap altra regulació. Mira, hi ha alguns espais molt desconeguts que estan
proposats per temes de pesca, on no s'hi està fent pesca, també amb acords amb cofradies, i de fet estan funcionant bé, estan més, no són tan costaneres, són de més mar endins, i aquests espais són molt interessants també, perquè clar, no fa, per protegir el mar no fa falta declarar-ho tot parc nacional, vale? O no és parc natural. Hi ha moltes maneres de fer-ho. Jo crec que aquestes maneres complementàries que venen des de sectors que són tradicionalment explotadors del mar, però que es pot fer una explotació sostenible i que en un moment donat poden estar d'acord en delimitar grans zones on no s'hi fa pesca durant molts anys, i s'està veient ara, els científics que n'estan fent seguiment estan demostrant que està canviant les característiques. I aquests espais també existeixen, a passar, n'hi ha poquets, n'hi hauria d'haver molts més, i no són coneguts. I jo crec que també és molt important que es coneguin, sobretot per animar a altres comunitats de pescadors a aplicar també aquests criteris, perquè si els primers que exploten no són els primers interessats en protegir, tenim un problema. I tenen un problema ells, perquè tard o d'hora els recursos acabaran desapareixent. Per tant, treballar amb aquesta dimensió també de cooperació social, no? de complicitat social, és fonamental. Ho comento perquè és molt desconegut i, en canvi, doncs, els resultats que s'observen ara mostren doncs, que estan funcionant bastant bé. Però són anècdotes, encara. Altres dels pocs exemples que tenim aquí a Catalunya que funcionen bé són aquests comitès de cogestió, que n'hi ha un total de 6, de la pesca, per exemple, el cranc blau a les Terres de l'Ebre, la gamba Palamós, el lluç, també a la badia de Roses, i molts altres exemples que estan funcionant com a exemples de cooperació que deies. No? Mira, aquí tinc el mapa, no sé si sí, si veu. Ara, gairebé. Ah, bueno, no, és que com que tinc la... Espera. I te'l poses lluny, potser així, més sí, cap a... Aquí, ara el veiem, sí. Val. Bueno, vale? Veia, sí. Aquestes àrees que veieu per aquí, és que com estic amb mirall, tot això, són àrees de protecció d'Alicat Mar, de l'Institut Català de Recerca per la Governança del Mar, que són els que estan treballant també amb tots aquests nivells de cogestió, unes van per lluç, altres per escamarlà, per moltes espècies d'interès pesquer. I bueno, s'estan veient resultats molt interessants i a mi em sembla doncs, que és un tipus de treball que cal seguir promocionant. I a més és interessant perquè són àrees que estan més mar endins. Val? Algunes d'elles estan sobre en zones properes amb aquests canyons submarins que afortunadament també tenim a la costa catalana i que són molt desconeguts. Llavors ens permeten protegir un altre tipus d'hàbitats perquè estem més acostumats doncs, a la protecció doncs, amb el coralligen que tenim doncs, a la zona, sobretot a Costa Brava, els alguers de Posidònia, que desafortunadament no estan gaire protegits, perquè en tenim molts per aquí a Tarragona, i pobrets, doncs, tampoc és que els hi fem gaire mesura de protecció, però són els que tenim més identificats. En canvi, aquests ecosistemes pelàgics, ja més de mar obert, encara que siguin aigües jurisdiccionals, són més difícils de protegir perquè normalment no entren en les delimitacions de les àrees marines protegides clàssiques que són més costaneres. Llavors, bueno, jo també m'agrada parlar-ne doncs, perquè també existeix, no? I que crec que ho hem de posar tot en la balança. I a més ens donen pistes al seguiment i la gestió d'aquests espais més allunyats a la costa, ens donen pistes de com es poden protegir aquests nous espais a alta mar. Perquè, clar, els ecosistemes són molt diferents dels que tenim si estem aquí a la costa, no? A nivell d'alta mar es proposa la creació d'un comitè científic independent internacional que hauria de garantir una certa transparència per avaluar tots els projectes que tinguin lloc fora això del 30% d'aquestes zones protegides, eh? És a dir, sí, tant sí, trànsit sí. Marítim com activitat minera, etcètera, etcètera. Sí. Clar, tornem a estar en el mateix, no? Quines garanties hi ha que aquest comitè de científics sigui independent? No? Bueno, les garanties les haurà de validar la societat civil, que evidentment no és la gran massa dels ciutadans perquè no estaran en condicions de poder anar, però sí moltes organitzacions, diguem, societat civil, ONGs i organitzacions científiques independents que faran seguiment del treball d'aquest comitè. És a dir, per exemple, és una altra dimensió, vale? d'implicació legal,
però doncs, quan tu mires els treballs que fa l'IPBES, la Plataforma Intergovernamental per la Biodiversitat i els Serveis Ecosistèmics, quan mires els treballs de l'IPCC, del Panell Intergovernamental d'Experts pel Canvi Climàtic, evidentment aquesta gent estan exposats, si diuen alguna bajanada, des de la societat, et poden dir, escolti, vostè per què publica això, no? Llavors, jo crec que bueno, pot tenir bastant d'interès el veure aquest comitè, qui el composa, qui els nomena i quin grau de transparència té en la presa de decisions i en la informació que comunica com a dictàmens, no? Llavors, crec que aquí, en el mecanisme, sobretot, de transparència, és on rau la credibilitat que podrà tenir. Caldrà fer-li seguiment. S'estima que a l'alta mar hi ha uns 2 milions d'espècies que no coneixem i que, per tant, s'ha d'investigar. Hi ha 45, s'estima també que hi ha 45.000 espècies en perill d'extinció. Els taurons, per exemple, han disminuït les seves poblacions en un 70% els últims 50 anys. Un dels principals països responsables d'aquesta pesca, perquè hi ha 5 països que són els principals responsables de gairebé el 90% de la pesca en aigües internacionals, com la Xina, com Taiwan, com el Japó, com Corea del Sud i també Espanya. Exacte. Espanya forma part també de grans comissions que s'encarreguen de gestionar, doncs, ja sigui la pesca de la tonyina, ja sigui la pesca d'altres espècies, no? Totes aquests països i totes aquestes coalicions ara hauran de cedir una mica de poder. Se suposa que sí. El que passa que, a veure, és que és un tema, com tu dius, és de quotes de poder, no? I de molts anys de fer de lobby. El problema és que Espanya, a més, no és només el que pesca Espanya. El problema és que Espanya condiciona les polítiques pesqueres europees, amb la qual cosa els altres països, a recer d'Espanya, també acaben fent més estralls en la pesca del que podríem fer. Sempre som un fre en les negociacions per limitar activitat pesquera. És el que hi ha, no? I si tu mires bé, és molt curiós perquè això és més un lobby de certs sectors econòmics, no té molt poc a veure amb les confraries de pescadors que tenim als nostres municipis. Vale? No són pas els pescadors dels ports d'aquí a Catalunya, majoritàriament els que estan fent lobby a Brussel·les ni van a pescar a la mar de Xina. Vale? No són aquests, són grans companyies, és a dir, són petits nuclis de molt de poder econòmic. I que utilitzen el rotllo dels drets socials dels pescadors per al seu benefici, però realment les persones que viuen d'aquesta pesca no són precisament els ciutadans majoritàriament dels ports, que estan en els ports d'aquí. Llavors, bueno, jo crec que seria molt interessant fer un estudi sociològic de qui hi ha darrere, quins noms apareixen, quines famílies, en quins partits polítics estan vinculades. Això estaria molt bé com a periodisme d'investigació. Jo sempre motivo els periodistes a anar una mica més lluny de repetir les notícies de les agències i fer una mica de periodisme d'investigació per saber qui hi ha darrere, qui es mou. A veure, és al·lucinant. Vull dir, quan vas a Brussel·les, la quantitat de lobbies de sectors econòmics potents, bueno, estan tots allí, però no és que hi vagin 2 cops per setmana, no. És que estan instal·lats allí. Estan instal·lats allí, estan tot el dia movent-se. I qui diu, i Brussel·les, podem dir que Europa, dintre de tot, som una zona bastant democràtica, bastant més democràtica que moltes altres regions del planeta. Però vés-te'n a... Mira, abans d'ahir estava parlant amb un científic que està fent un projecte al Mar Roig i treballa doncs, en diferents països, un d'ells Djibouti. Jo vaig treballar a Djibouti el 2014 fent els plans de gestió de les àrees marines protegides d'allí. I bueno, li preguntava, ostres, com està Djibouti ara, no? I esclar, em deia, bueno, diu, no et pots imaginar la quantitat d'inversions que hi ha, i em parlava, per exemple, de la Xina. Clar, allí hi ha bases militars franceses, hi ha bases militars americanes, hi ha xinos, bueno, hi ha de tot, no? Hi ha un munt de països. Llavors, si aquests països volen explotar, penso, això ho veig molt, ho he vist molt a Àfrica, amb la presència de Xina, aconsegueixen el que volen. Llavors, i les empreses europees
també aconsegueixen el que volen d'una altra manera, pot ser més dissimulat, però també ho aconsegueixen. Llavors, clar, aquí tenim un problema de governança increïble, governança i de falta de, evidentment, de falta de respecte als drets humans, al medi ambient i a tot, no? Però si no posem fre amb aquests lobbies, no aconseguirem res. És el que et comentava abans. Hi ha treballs al respecte sobre els lobbies que dius a nivell europeu, no?, que han fet altres organitzacions per detallar exactament, doncs, més o menys qui, què, com, quines empreses cobren, perquè és una feina, cobren els diners, hi ha edificis sencers que es dediquen a això, precisament a Brussel·les, a pressionar. I posant l'exemple dels recursos marins, per exemple, hi ha poques empreses també que acaparin, una d'elles és Basf, l'Alemanya, la multinacional, que acapara molts d'aquests recursos que provenen després de l'alta mar. Per tant, la gestió és complicada. Però bé, podríem posar una mica el dit a la llaga, i ara et demano també, després de molt de temps que tu et dediques des de la Unió Internacional per la Conservació de la Natura, des de DePana, des del MedPan, una mica doncs, a reforçar tota aquesta xarxa d'àrees protegides. Tendim a veure-ho negativament, no? Però tenim eines i n'anem tenint més. És a dir, no sé si la teva visió en aquest sentit és optimista, i sobretot pel que fa al Mediterrani. A veure, jo sóc optimista per naturalesa, no? I crec que si et dediques a la conservació de la natura és molt important ser realista, evidentment, identificar on estan els riscos i els problemes, però has de ser optimista i sobretot has de ser molt resilient, perquè de garrotades en reps les 24 hores al dia, no? Per tant, vull dir, tantes vegades que caus, tantes vegades t'has d'aixecar amb ganes de seguir ajudant a transformar. Hi ha una tradició de que parlem de la lluita ambiental. A mi no m'agrada gens parlar de lluita. Crec que és un enfoc erroni, perquè quan lluites estàs confrontant i estàs oposant. I no es tracta d'oposició, es tracta de transformar aquests funcionaments que són patològics i danyins, no? I això requereix una altra aproximació que no és tant la que s'ha anat seguint, que en un moment donat pot ser important, cuidado, per despertar consciència de la tal que passa i criticar-ho. Però crec que s'ha d'anar més enllà, que s'han de crear espais on hi hagi empreses que funcionin de manera diferent. Comencen a haver-n'hi, d'acord? Hi ha empreses emergents que comencen a plantejar altres models de negoci que inclouen benefici per la natura. Llavors, bueno, per una banda, és molt important aquestes regulacions i aquest fre a les que no ho són, i per això el tractat és molt important, que hi hagi tot aquest panell d'experts que pugui valorar què es pot fer i què no es pot fer, perquè això són les mesures que s'han d'aplicar de manera ràpida, però també és molt important anar transformant el món empresarial, el món dels negocis, perquè és que al final, a veure, jo tampoc crec que tothom sigui dolent allí, vale? Crec que simplement hi ha persones que no els interessa per res i que no ho volen entendre, o per egoisme, o per ignorància, o per les dues coses, però també hi ha molta gent que vol contribuir, que se senten parts de la població mundial i que no volen que la seva activitat econòmica sigui un element de destrucció. Llavors, crec que també és molt important donar espai per altres maneres de funcionar. I per això jo, per exemple, quan parlem de pesca, no vull posar mai a tothom en el mateix calaix, perquè és profundament injust. Per exemple, els exemples que tu mateix has comentat, no?, de cogestió d'algunes pesqueries aquí a Catalunya. Doncs, escolta, les comunitats de pescadors estan encantades i estan col·laborant i estan aportant tot el seu coneixement, que no és poc, de molts segles d'aquesta activitat, per gestionar bé això. A Galícia tens la Confraria de Pescadors de l'Ira, que ha creat àrees marines protegides i les gestionen ells. I jo podria parlar de molts altres exemples a la Mediterrània. Que no són majoria? No. Però és la mostra de que es pot funcionar d'una altra manera, seguint tenint beneficis amb la pesca, i també ho pots fer en el món empresarial. Parlàvem de convèncer, també, convèncer la gent. Clar, convèncer la gent, els ciutadans estan força convençuts. De fet, hi ha algunes enquestes a nivell general, no?, quan es parla de conservació de la natura, doncs la ciutadania en general, en principi, està favorable en un percentatge força nombrós. Però, és clar, aquí s'ha de convèncer el gestor, s'ha de convèncer les empreses i s'ha de convèncer les institucions. A nivell institucional, ho dic perquè, per exemple, i si ens posem en el nostre cas, tenim una conselleria que no és de medi ambient. És una conselleria que és d'agricultura, pesca, ramaderia, i al final, en un raconet petit, en una habitació allà al final de tot, hi ha medi ambient, eh? Ho dic a nivell il·lustratiu. Suposo que hi ha més gent que hi treballa. Però, és clar, no tenim un treball específic en aquest àmbit. Aleshores, si des de les institucions no hi ha un treball específic en aquest àmbit, com es pot convèncer les grans empreses? Perquè hauria de fer-ho la institució.
És que, a veure, deia, un dels principals problemes és de governança i intentem resoldre problemes d'avui en dia amb models de funcionament d'administracions públiques de fa més d'un segle. El model de ministeris és molt antic, vale? Fa molts anys que va pel món i servia en una època en què els temes a tractar i a gestionar eren menors i en què, a més, tot estava compartimentat. Un dels reptes avui en dia és deixar de veure les coses de forma compartimentada o passem a tenir una visió sistèmica o no podrem resoldre aquests problemes. Llavors, què passa? Volem resoldre problemes sistèmics des d'estructures monotemàtiques. Evidentment, no ens en sortim. Tampoc fa falta ser un geni de la ciència per entendre-ho. Estem aplicant un model que, a més, és el model que ha provocat el problema, el model de la visió compartimentada i només de relació parcial i sense tenir en compte res del que passa al voltant. Estem aplicant aquell model per resoldre el problema, quan és aquell model el que l'ha creat. Llavors, què aconseguim? Reforçar el problema. Però és que és el mateix que ens passa amb tot l'invent dels offsets, del comerç d'emissions i els drets d'emissions. A veure, entenc que la filosofia inicial era molt bona, que era posar el món econòmic dintre com una eina de resoldre o contribuir a resoldre el canvi climàtic. Però pensar que el canvi climàtic es resol només per controlar els combustibles fòssils, doncs és d'una ingenuïtat bastant gran i d'un desconeixement del cicle del carboni que fa una mica de pena. Però, bueno, a banda d'això, és important deixar de fer servir combustibles fòssils de la manera que els fem servir. Això és inqüestionable. Molt bé. Com motivem? Creem un mercat d'emissions que replica els defectes del sistema bursàtil internacional, que és el que ha creat el problema. Llavors, què fem? Posem els mateixos actors disfressats d'una altra qüestió, vale? Es canvien el traje quan van allí, però és el mateix pensament de negoci, que ara el que estem fent és vendre aire, molt bé, però han baixat les emissions? Aquesta és la pregunta, perquè a mi al final els milions que es moguin a la borsa de París, a la de Londres, a la de Tòquio o al mercat d'emissions de CO2 m'importen un rave. M'importa si al final baixen les emissions. Algú pot demostrar que amb aquest invent dels offsets de carboni han baixat les emissions? Perquè segueixen pujant, i molt. Què passa? Des del meu punt de vista, que estem aplicant, és com si poses a Dràcula a vigilar un banc de sang. Pues ja saps el que passarà, no? Ho sento molt. Però no dic que tothom que està en aquesta activitat tingui mala idea ni mala fe, no és això. Però el model és un model que ja està pervertit d'origen. Llavors, com compensar, com a fer front al canvi climàtic? És que, per mi, és una cosa tan òbvia. Ja hi ha l'invent que capta carboni al planeta. I es diu fotosíntesis. Fa milions d'anys que funciona. I ha permès que aquest planeta fos habitable per als que no fem fotosíntesis i necessitem oxigen. Llavors, si només frenem les emissions que venen dels combustibles fòssils, que ja dic que s'han de frenar, vale? Però això sol, si al mateix temps no reforcem els ecosistemes, no és suficient. I quines inversions hem fet en reforçar ecosistemes? I els haguem destruint cada dia. Al contrari, posem excuses tan ridícules com per construir una central d'energia renovable, la col·loco on me surt més barat, perquè el que m'importa al final és el negoci, i m'estic carregant uns ecosistemes que porten allí segles captant carboni. Bien. A banda que segurament ja mobilitzaré carboni de simplement de remoure el sol i dels canvis d'usos que li donaré. És d'una manca de lucidesa intel·lectual que fa una mica de pena, no? Un exemple molt vistós, m'ha agradat molt, el del vampir, el de Dràcula, també vigilant el banc de sang. Al mar hi ha infinitat de recursos naturals, com tu deies, organismes que fan la fotosíntesi, petits, com és el fitoplàncton, o més grans, com són les fanerògames marines, també el Mediterrani, Posidònia oceànica, Cimodocea, etc etc. Hi ha els fons de Maerl, que són aquestes estructures, algues calcàries, que també són molt interessants. Hi ha els fons coralins, els esculls de corall, més del 15% també estan desapareixent o han desaparegut els últims anys o estan en perill també per tota aquesta acidificació, escalfament, etc etc. Com solucionem tot això? Va, anem a solucionar-ho. Com solucionem tot això, tota aquesta complicació que dèiem i que fèiem referència a nivell polític, a nivell institucional?
A veure, el primer és acceptar que és complex i sistèmic, cosa que encara no hem acceptat. L'exemple que parlàvem abans, no? De l'estructura de les administracions públiques, és una estructura que no permet abordar la complexitat, perquè el que intenta és tancar, posar límits i prendre decisions que pretenen tenir resultats dintre d'uns límits que no responen a la realitat de la situació complexa. El primer és acceptar la complexitat i acceptar que en aquest procés de transformació no es pot fer ni a toc de pito i no es pot fer sol en un sector, que s'han d'implicar moltes parts de la societat, si no, el canvi no té lloc. I això, per tant, com que és un tema sistèmic, has d'actuar sistèmicament. Has d'establir mesures a nivell governamental, a nivell de regulació, has d'establir mesures a nivell de facilitació del canvi de comportament de la gent, a nivell de comprensió, a nivell educatiu. És a dir, has de donar un tractament sistèmic, entrar en el sistema per diferents punts, perquè si només entres per un punt, el que fa el sistema és que es desplaça cap als altres, reforçant els funcionaments anòmals. Per tant, has d'abordar-lo des de diferents punts de manera que aquelles transformacions siguin sinèrgiques. I això és el que no rarament se fa. Com abordar el tema de la destrucció? Home, jo crec que hi ha bàsicament dos paraules. Una és conservació i protecció d'allò que existeix i encara està en bon estat, i l'altra es diu restauració, i han d'anar complementades. Avui en dia, ja només conservant ja no arribem a temps, però restaurant, si restaurem per un costat i deixem que es carreguin el que queda per l'altre, tampoc. Per tant, jo crec que aquestes dues paraules les hauríem de tenir aquí amb majúscules, no? Conservació i restauració com a l'objectiu, però no és un objectiu de moda, vale? No és un objectiu per donar-li el like en el Facebook ni en el Twitter, ni... No, no, és un objectiu de supervivència de la nostra espècie. És que, si no comencem a veure la dimensió que hi ha al darrere, seguirem fent frivolitats com les que fem fins ara. Però la solució existeix, i la solució es diu natura. Reforça la natura, primer que res. Doncs ens quedem amb aquestes paraules, també. Esperem que us les poseu una mica al cap, eh? Tampoc cal allò obsessionar-vos, però No. això, conservació, restauració, respecte, al final, i Respecte. supervivència, que no en parlem A moltes vegades. veure, clar, és que, a veure, si hi ha una cosa que ens ensenya la natura i que no hem volgut veure, perquè l'estem distorsionant des de fa molts anys, és ser cooperatius. Els ecosistemes, el que fa que un ecosistema sigui estable i resilient al llarg del temps i aguanti tot tipus de problemes, és que, sí, és que hi ha sistemes de cooperació, estableix uns sistemes d'equilibri, d'homeostasis. Aquesta homeostasi, que ve de la cooperació, és el que nosaltres no hem volgut mirar, ni tampoc sovint, ni tampoc des del món científic. S'ha posat molt d'èmfasi en les relacions predador-presa. Molt bé, això és una petita part de la pel·lícula. La pel·lícula que et fa que un ecosistema sigui estable són la cooperació. I hem de començar a ser més biomimètics de la natura sistèmica, cooperant entre diferents sectors, entre diferents països. Clar, això també xoca molt amb els models d'educació que tenim, que ens eduquen per ser competitius, per ser el primer, per arribar abans i que els altres no arribin, i si a més a més prenen mal pel camí, doncs alegrar-nos-en. Tot això genera un estat de consciència que predisposa al combat entre nosaltres, les guerres, al combat amb la natura. I al final, aquí hi perdem tots. I ja no puc marxar sense preguntar-te un altre dels temes que crec que són interessants. És a dir, quan parlem i cal aquesta cooperació entre tots, no? Aquesta cooperació internacional, i la nostra societat moltes vegades es focalitza en especialitzacions. Especialitzacions molt concretes. I aquestes especialitzacions moltes vegades potser no deixen veure tot el bosc. Allò que diem, veiem l'arbre, però no veiem tot el bosc sencer. No sé si perceps això també. Absolutament. És una de les coses que porto més anys criticant, que m'ha provocat més problemes a la vida, perquè si hi ha una cosa que no sóc, és especialista. Vull dir, sóc especialista exactament en res. I, bueno, doncs he sobreviscut fins a una bona edat i no m'ha anat malament a la vida. Però, a banda, més enllà d'anècdotes individuals, crec que això és un problema d'Occident, sobretot, aquest fraccionament. Però funcionem molt amb l'hemisferi esquerre del cervell, que és l'hemisferi analític. L'anàlisi està bé, però quan tu analitzes, fragmentes. I quan fragmentes, perds les connexions d'aquell tros que estàs estudiant amb la resta. Per tant, al final, no estàs perdent de vista la totalitat.
I llavors, clar, tu, molt bé, tu estudies el cor, però és que el cor depèn de que funcioni bé els pulmons, de que funcioni bé el fetge, de que funcioni bé el sistema circulatori, de que tinguis aliments. Si el treus, el descontextualitzes, què és aquell cor? Res, té les hores comptades, qualsevol òrgan del cos. I llavors, el mateix en l'escala mundial. Si tu ets incapaç d'entendre les interrelacions entre les peces, no entendràs mai la funcionalitat. I aquesta hiperespecialització no és intrínsecament negativa, perquè de vegades per entendre els mecanismes has d'aprofundir-hi. No, és que hi estigui en contra. Estic en contra que sigui l'únic model o el model preferent i dominant que ens impedeix veure que un sistema és més que la suma de les parts que el composen. És aquesta suma coordinada cooperativament que permet que emergeixin qualitats que no existirien només amb les peces totes juntes, si no estan coordinades i sinèrgiques. Llavors, al final, el repte és un repte, com et deia, doncs de mantenir l'homeostasi. I per entendre aquesta homeostasi, no pots mirar només una mini part. I aquest sistema de regulació és que és fantàstic, perquè per mi és la meravella de la vida. És igual que el mires en una cèl·lula, que el miris en el teu cos o en el d'un altre organisme, o que el miris en un ecosistema o a escala planetària. Tota l'estona va del mateix, la vida, de mantenir equilibris i afavorir que aquests equilibris es perpetuïn. I és igual, facis zoom a la dimensió que vulguis. Llavors, clar, quan ets hiperanalític, tens el risc de perdre de vista això. I això va amb altres àrees també de la vida humana, no necessàriament focalitzada en el funcionament dels ecosistemes, no? Amb la comprensió que tenim d'altres àrees de coneixement, no? Des de petit, preguntem als nens, què vols ser quan siguis gran? I amb allò li estàs fent d'un món que és immens, infinites possibilitats, i estàs fent... Estàs limitant allí, no? Llavors que, clar, la manera en què desenvolupem el nostre cervell és molt diferent si tenim experiències de molts àmbits de coneixement variats, que si només les tenim focalitzats. Els demanem que triïn especialitat quan amb prou feina saben què hi ha darrere de cada àrea de coneixement. A mi em sembla realment una malifeta per al desenvolupament humà que comporta unes malifetes per al desenvolupament del planeta. Això sense mala fe, eh? Simplement perquè limitem la nostra capacitat de pensament i de comprensió de la complexitat i de les interrelacions. Doncs ens quedem també amb aquesta idea. Mira, hem anat des d'aquests 11 quilòmetres, milions de quilòmetres quadrats fins a una cèl·lula. I hem parlat de l'alta mar, hem parlat del Mediterrani. Al final parlem de respectar la natura, respectar el planeta, respectar-nos fins i tot a nosaltres mateixos, aquesta supervivència. Esperem que tingueu també doncs, tots aquests conceptes una mica presents. I això sí, els que vulgueu conservar, els que vulgueu restaurar, també no dubteu en poder contactar la Puri, a poder contactar Medpan, que tenen recursos, en poder contactar molta altra gent i moltes associacions que estan fent coses, fins i tot des de l'activisme per pressionar també els governs dels quals parlàvem, i perquè tot això, aquest tractat dels oceans, que protegeix o hauria de protegir aquest 30% de les aigües mundials, sigui finalment efectiu i porti resultats. Rui Canals, moltíssimes gràcies avui per intervenir, per explicar-nos també. Molt bé, gràcies a vosaltres.